Segurament molt de vostès se'n recordaran d'Adrián Fernández, així de mitjans de comunicació, en ràdio, en televisió, bueno, tot arreu, en premsa escrita, evidentment, és un personatge d'actualitat i és un veí molt estimat d'Alzira. Per a parlar d'ell i de tot el que està visquent este home a Cancún, tenim ací el regidor, en este cas, regidor de Cultura d'Alzira, que ja saben, l'Ajuntament complet s'ha volcat precisament en ajudar. En Adrián, què tal? Benvingut. Com estàs? Molt bé, moltes gràcies per atendre's i sobretot per visibilitzar aquest drama humà que ens pot passar a qualsevol persona. Sí, he dit la història d'Adrián Fernández, però ara anem a assabentar-nos exactament què ha passat de forma cronològica. Ja sabem que ell va fer un viatge de noces, en este cas ell i la dona, i que no sé si anava el xique també, anaven pues, a passar les noces a Cancún, Mèxic, no? Sí, efectivament. Com deies, van fer un viatge de plaer a Cancún i estant allí, Adrià va tenir un tall de digestió, estant en la banyera, i el van tindre que ingressar, no?, en un coma induït, i a partir d'ahí els deberes que se van complicar molt la cosa. A hores d'ara sí que sabem que Adrià ja s'ha recuperat del coma, ara mateix està en la UCI, i la seva dona ja està mirant, parlant en el consulat, per veure com i quan el poden traslladar a l'Hospital de la Ribera. Correcte. O sigui, va ser gaudint de les vacances, podríem dir, no? Sí. I va ser, en el primer moment es va dir en la piscina, va ser en la banyera, on ha sigut exactament el tall de digestió? És un tall de digestió que fa que s'ofegui, no?, per dir una manera, per la consciència, i li entra aigua als pulmons. Sí, i és més, els pulmons es tenia prou enxarcats. A hores d'ara esperem que sí que és de veres que aquesta situació l'hagi millorat, com deia, està en la UCI, vull dir, encara no està fora de perill, però sí que és de veres que va millorant. Això és molt bo perquè podrem veure'l d'ací poquet així en Alzira. Així d'una situació crítica, podríem dir, i està estable dins de una terrible normalitat, no?, que s'està entubat, etc. Quin problema ve? Pues que ja ara es comentarà també Israel, aquesta persona, Adrián, el veí d'Alzira, se'n va passar les vacances, té aquest tall de digestió, li entra, pues, lògicament, per la consciència, li entra aigua als pulmons i el traslladen a un hospital privat. Tinc entès això. En el moment que arriba a l'hospital li diuen que té que pagar... Sí, 8.000 euros diaris cada dia. Cada dia. Cada dia 8.000 euros. Aleshores, aquestes despeses, si s'hagués ocorregut així al nostre país, hauria sigut molt diferent. Sabeu que tenim així una sanitat pública universal, universal i consolidada, que això és un tresor que hem de cuidar i hem d'intentar cuidar-la. No? Estos cops de realitat també serveixen per entendre això. O sigui, que no saben la sanitat que tenim fins que passen aquestes coses. No? No només, senyores i senyors, este xic i la família estan patint aquesta desgràcia, sinó que a més els amenacen dient que si no paguen els 8.000 euros diaris el desenxufen. És correcte? I a més, és el que comentàvem, que la sanitat pública que tenim ací, seria interessant veure fins a quin punt també nosaltres fem les despeses que fem ací. Si ens fem una analítica, si ens fem qualsevol prova, estaria interessant saber què és el que realment costa. Què costa això? Per valorar, no, realment el servici que s'estan donant. Perquè ara, en aquest cas, veiem que és una cosa desmesural que els demanen allí en Cancún, 8.000 euros diaris, però tal vegada hauríem de veure així quines són les despeses que realment nosaltres fem. Perquè hauríem de valorar-ho molt, ho valoraríem molt més, la veritat. La qüestió és que la família s'ha volcat, la ciutat d'Alzira s'ha volcat totalment, s'estan fent nombroses activitats solidàries, de fet, n'hi ha una que precisament anem a nomenar, que tindrà lloc d'ací poc, veritat? Sí, tindrem el dissabte, dissabte 18, este dissabte, tindrem el concert al Gran Teatre, concert Pangea, d'Abraham Cupeiro, amb la banda sinfònica de la Societat Musical d'Alzira i dirigit per Teo Aparicio Barberán. Així tenen el cartell, senyors i senyors, anem a mantindre-lo un poquet ahí perquè la gent pugui anotar-se i aquells que es vinga de gust que s'acosten a participar, perquè tota ajuda ve molt bé, veritat? Efectivament, el donatiu de l'entrada són 5 euros i va a favor d'Adrià Fernández fins a completar aforament en el Gran Teatre. Esperem que les 850 places les puguem omplir
i omplir el Gran Teatre d'esperança, d'esperança i sobretot de solidaritat en aquest drama humà que es pot passar a qualsevol persona. Totalment. Jo me poso en la pell de la família i deuen estar dies sense dormir, la sensació de fatiga, de veure que les coses venen amb una gran dificultat. Però les últimes hores tenim millors notícies. Sembla, no, que pot ser Iñasca un avió medicalitzat que el transporte de nou a la ciutat. Sí, la idea inicial és que puga tornar al nostre país i puga tornar a l'Hospital de la Ribera i puga ser atès en millors condicions. Uh-huh. Fins que no millori un poc més, no se podrà produir aquest trasllat. No? Sí que és de veres que ja estan parlant la família amb el consulat i també la delegació de govern també està en contacte permanent. L'Ajuntament d'Alzira des d'un primer moment, l'alcalde ha posat tots els mitjans possibles a disposició per tal de que des del consulat espanyol allí en Mèxic se posarà en contacte amb la família i començaran a moure el tema. Sí, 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 sabem que l'alcalde Alfons s'ha manejat moltíssim en aquest aspecte, el consulat també, la delegada del govern també, Pilar Bernabé, vull dir que sí que ja, realment les autoritats han dit, bueno, això ja que entre tots ja que solucionar-ho. No poden, o sigui, t'imagines la notícia d'una persona que quedara desenxufada perquè no poden pagar els 8.000 euros, quina barbària és això. Clar, i com bé deies abans, han sorgit moltíssimes iniciatives populars que la veritat donen esperança i també diuen molt del poble que és Alzira, no? Correcte. Un poble solidari que estem volcats totalment en aquelles persones que realment ho estan passant mal i que són a cap i a la fi els sirenys, fills d'Alzira, i que al final aquestes iniciatives, la part positiva que puc treure d'això és que estan fent poble, estan conscienciant molt de que realment allà on hi ha un alzireny que realment ho està passant mal, el seu poble està amb ell. I aquestes iniciatives, la veritat, que estan afavorint aquesta idea, no?, d'unitat del poble. Sí, a mi estic totalment d'acord en això que estàs comentant, Israel. Al final això fa poble, no? Fa poble, pues, que precisament davant les adversitats un poble s'unisca, en este cas per ajudar una persona que està passant molt mal, no? Un veí que està passant molt mal. No vull ni pensar si he tingut contactes amb la família durant aquests dies, Israel. Sí, hem tingut contactes amb la família i sí que és de veres que, estan preocupats, però sí que és de veres que va millorant poquet a poquet la seva situació. El que dic ara mateix, l'únic que podem fer des de la nostra posició és recolzar totes aquestes iniciatives que s'estan engegant per tal de fer arribar a la família tots els diners possibles per poder pagar les despeses del manteniment d'allí de l'hospital. Clar, a més la família es veu que ja ha anat abonant, no?, durant estos dies, no? Sí. Més de 36.000 euros tinc anotat, no?, aproximadament. Una burrada de diners. Una burrada de diners. És que per a qualsevol persona són molts diners. Són molts diners, la veritat. I en este cas el concert del dissabte 18 pretén això, intentar arribar al màxim possible de diners que puguen recaptar. Clar, perquè aquí tenim el cartell, si els senyors no s'ho poden perdre, tots aquells, no falta que siguin d'Alzira, poden venir de qualsevol localitat, poden acostar-se a aquella persona que senta que té la voluntat i les ganes de participar en aquest acte solidari, doncs pot acostar-se. Efectivament, i és un acte que la veritat té una doble vessant. Per una banda, ens va oferir una experiència musical increïble, perquè Abraham Cupeiro és un dels instrumentistes més innovadors dins del seu camp. Ha recuperat molts instruments antics, ha recuperat melodies que se van perdre i fa una mescla amb melodies actuals. Aleshores, per una banda tenim aquesta vessant de noves musicalitats, però també una vessant solidària, una vessant benèfica, no?, que pretén, en este cas, ajudar a Adrià Fernández. Que bé, que bé. I tu que estàs més al tanto, estàs ahí com a regidor, quina informació t'arriba? Vull dir, possiblement en els pròxims dies podria arribar Adrià Alzira, tens idea? O estan a l'expectativa de la seva evolució? Estan ara mateix a l'expectativa de la seva evolució i que si continua sent positiva i va millorant, segurament l'estat espanyol farà el que tinga que fer per tal de poder portar-lo. O sigui que, esperem que sigui així. No sé si vols llançar un missatge per finalitzar aquesta entrevista a totes aquelles persones que estan veient-nos, no només d'Alzira, de qualsevol localitat de la província de València que vulgui participar. No sé si hi ha alguna espècie de fila zero, algun aspecte que pugues avançar-nos. En definitiva, des de l'Ajuntament volem animar a tota la gent a participar en tots aquests actes benèfics
que intenten recolzar a un dels nostres veïns que realment ho està passant mal i que necessita de la nostra ajuda. Tenim, en este cas, en el concert, no tenim fila zero, però sí que és de veres que hi ha un compte corrent que està publicat a les nostres xarxes de l'Ajuntament, que és fiable, està verificat i se pot ingressar ahí totes les quantitats que siguin possibles. Pues ya saben, senyors i senyors, tots aquells que senten aquesta empatia amb Adrià Fernández, perquè precisament a tots es pot passar, eh? Tots podem anar a algun país, no? Que, pues, mira, com el de Mèxic, que la vida pues, no és com així, ni la sensació ni la visió de la vida i la mort és com la nostra. Allí, ja es dic, havien amenaçat, hem desenxufar-lo si no pagaven més 8.000 euros. Una cosa impensable així a este país. O sigui, hi ha que plantejar-se, no? Penso jo, Israel, què visitem i on visitem, no? On visitem les coses, encara que ens agrada molt. O sigui, veure també que hi ha certes conseqüències com esta, que és inesperada, evidentment, però mira, ahí està, és una realitat. Efectivament, i en este cas, quan vas a països que no estan fora de la Unió Europea, també és important tindre una bona assegurança i tindre saber que tens darrere un equip que en el moment en què passi qualsevol cosa te pot ajudar. Però dir assegurança, tinc entès, Israel, que només cobria 3 dies. Efectivament. Això no pot ser. O sigui, tu contrates un segur, no, el tercer dia, te paguem fins al tercer dia i a partir del tercer dia, apanya't. O sigui, això també hi ha que llegir, hem après també a llegir bé la lletra xicoteta. Quan vaig anar a contractar, sobretot una agència de viatges, miren realment, primera, que sigui un país fiable, que allí que la vida valga algo, no com este país, que no vull entrar ahí, però ja sabem com és Mèxic, no? Ja sabem, sí, com és. És un país prou peculiar. Jo vaig estar vivint allí un any en Mèxic i la veritat que la vida allí la viuen d'una forma molt diferent a nosaltres. Allí la vida i la mort és molt natural, ho viuen en una naturalitat que nosaltres de vegades ens escandalitzem, no? Per la falta de quan ha faltat una persona o són al final situacions complicades que nosaltres no estem acostumats, i allí és el seu dia a dia, és el seu dia a dia. Aha. Tu estigueres un any allí? Sí, vaig estar allí visquent un any, fent Erasmus allí, i la veritat que és increïble. És un país que és molt bonic de visitar, molt la veritat, però és de veres que pel que fa a serveis públics no té res a veure en el nostre país. Així tenim una seguretat, no?, en els carrers, i una seguretat mèdica que allí no existeix. Per això és important sempre, quan anem a aquests països, tindre una bona assegurança mèdica. Així és, ja saben, gran consell. Israel Pérez, regidor de Cultura del Sirà. Moltíssimes gràcies, Israel, per l'esforç que heu fet l'Ajuntament, per ajudar Adrià, per ajudar a la família. Jo crec que tu has dit una cosa que és molt bonica, i això es diu fer poble. Sí. I aquesta forma de fer poble ens agrada molt a Grup Televisió. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres, i bé, esperem que tota la gent que puga vindre vinga el dissabte 18 a les 7:30 al Gran Teatre. Serà un plaer estar allí.